Al Palau d'Anglesola hi ha joves que no es poden quedar a viure aquí, hi ha famílies que en aquest moment no troben habitatge de lloguer. I tenim habitatge disponible per lloguer, però que cal convèncer els propietaris que hi ha moltes facilitats per trencar aquestes pors que hi ha. Jo em vaig trobar en una situació que marxava de la casa on estava vivint i necessitava trobar pis per mi i pels meus fills. Tenia molt clar que no volia marxar de Palau, jo porto ja 15 anys aquí a Palau i era el punt número 1. De seguida que em van donar el contacte del Josep, que em van dir que tenia un pis de lloguer, em vaig posar en contacte amb ell, me'l va ensenyar, a mi em va interessar i ell llavors ja em va fer referència de que el tenia a la borsa de lloguer del Consell i que ja es posarien en contacte amb mi per poder-ho tramitar tot. Hi hauria molta més gent, a nivell dels comerços també es veurien beneficiats, l'escola, i abans de tindre cases i pisos tancats, que la gent que som del Palau de tota la vida valorem molt poder continuar vivint aquí i no marxar. Els meus fills han pujat aquí, van al col·le aquí, el poble és el poble.